Pasamos por el principio, ahora salimos. Joan, què tens? Joan. Deixa. Pues déjalo, ¿qué tiene para hacer? Ets tu que el fas vindre aquí? Ets tu que el fas vindre aquí? Pobret. Ara que podia lligar. L'has cridat tu, No. Jo li anava a dir que si té un imant. No, ho diu l'amador, que és amb la moto, no? Ho diu? Ho diu amb la moto? Dos, 4, 6, 8, 10... Hi ha per triar,
en sèrio, jo... Perquè així ens anem. Que... L'últim partit que tenim. I venen de dues si ve l'Uri, no. em preocupava tu, dic, no? Farem. He enviat un missatge que tu m'havies dit que era segur. He enviat el Ricard. Una reacció en cadena. Només que hagués vingut un, jo crec que hagués vingut dos o tres. Però del dia interior va treure a pensar, hòstia, tengo que ir desde mi casa a Albania solo, pagar las autopistas, pagar la gasolina. Crec que és el que ha passat. És a dir, entre un i l'altre, escolta, ningú ve. I crec que si és això... Bueno, és això que et dic, entre què? Ja no té Fica en Pagoni, les teves, sabem que mai que no és que no... Vale, no sé, però que no fet tot el dia, no, sí, m'ha dit en Sanya que sí. Penso que toqui la puta. Perquè jo apuntava a Madales i a Matani. No, és que l'he trucat, l'he preguntat. Ahir jo he enviat un vot. I m'ha dit, escolta, que Tania puso que no puedes venir. No, que sí que sí. ¿Qué va?
Tranquilo, pasa de. Es la que sabía puta en la vida que... Una hora era... No, el David no la tenía, la tenía. Y era para salir, que fue puedo sentarme en el vacío. Tío, voy a gritar que no ve ni en la indumentaria. No puedo tocar, pues sí, però... Hola, David, per un dia, molt bé, tio. Mario, molt bé, portes el d'això per un dia, tio. Sí, sempre em poso todo. Quina jornada és? 24. 18. Dic partit. Avui és el partit número 24. Jornada serà la que et surti dels ous. Ah, no, 25, perquè vam jugar contra els Indis. 25 partits, en els quals 24 podran el puto xango amb el puto polo vermell d'aquesta temporada, en el que he sortit 24 vegades a la puta acta. Ah, no, clar, que és l'entrenador, clar. 24 vegades que he sortit a l'acte, per 24 vegades que he arribat aquí, que he vingut uns partits, que no sé què, no em toquis els ous. Indumentària. Si tinguéssim suplents, seria suplents. El man no hi és? No, ja és... Pues direu ja samarretes, perquè no tenim samarreta. No samarreta. Crec que no. Per què? Aquesta no és.
La vaig posar davant jo. Hauria de tenir una de sobres, no? Encara, per això no tenia res de dir, no és? La tireta és Som 6, comptant de tot, més el meu pare 7. I quedem en el setè, que no es preocupa. Arribant amb cotxe, tio, seria... Els altres fliparan. És una crac, tio. no, jo dic crac, jo dic aquesta pacotilla, com el que dic. Només pacotilla. Mira, el primer. Ara, que porta 50... No, 45. No la res, però sí. Bueno, ens veiem. Ja demà. Molt bé, mira, Esteve. No, avui si tinguéssim suplent, seria suplent per no portar el Sant. Sí? Santi, seria suplent per no portar el Sant? Ojalá pudiera hacer esa actuación. No, Convencido que jo trobo que encara que fos un seria suplent. Di que sí, di que sí, di que sí. Di que sí. La segunda vaya partido. Jo havia pensat que no cal que tinguis temps per pensar. No tenia que pensar ni canvis, ni tàctica, ni res. He pensat, hosti, què podem fer? Algo per pensar el partit. He pensat, inscrivim a l'hora i la posem al jugador. Perquè tu penses, i si el puc lesionar? No, no accepta la otra. Si no pot ni moure, sí. La jornada Però digui que si fas que si pots caminar... Jo què sé, l'altre dia va fer mal al genoll. Avui, si és gilipolles, fa mal, si es fa mal i no pot ni caminar, es pot mantenir de peu. Si no li ha d'intentar el valor... No, clar, però igualment l'àrbitre et diria no, és un bon temps per jugar. Está lesionado ya no. Sí, lo porto català. Sí, sí, sí. Ya ha pasado muchas veces en este club y precisamente está lesionado enseñando al comenzado. No pasa. Senyor que dispone de alguna de las crías y la Santi, Manol, no ens dona Manol. Et certifica ara. Ai, escolta. Qui mana, Santi? Qui mana? El tanca. Mana l'atenció al tanca. Tío, no joder el cierre. Eso se lo firma con los cambiables, ¿sabéis? Me he sacado en la feria. Ah, sí que sí, el Premià, tio. Jo vaig jugar contra aquest de la Cota. Aquest és un contra de Està clar que els jocs van a ser tots. Sí, la primera part no vaig jugar. Minuto de partit, regatejo una mica del camp, el següent em fot una capa del torneig, però... Quan van identificar el crack van dir... Podes ja van identificar, 30 segons el van identificar. Fiquem de 3-1. Seria la llista, vaja. I els dos ales s'obren com una barbaritat. He dit a pressió, m'ensenyo que sobre és i el que m'ha fet així, i un handicap i una punta de segada per aquí, em tornei, adéu, no sap, que s'ha evitat. I jo, ara que
Va arribar i el primer que dir va tallar aquest. Imagínate de començar jo de l'edat. Que allí tiraron, Ara va ser un pare amb el segon. Ah, pues ja m'he dit. Des dels cèntims no un pare. Si es fan per arribar als pactes. I els que fan, ara venen amb si perdem, és que els bons... Estan tota l'estona pensant, ara vindran més, nosaltres ja sabem que no. Hem de jugar a factes si podem. Vale. Bueno, ja estem bé, no? A les 6, 57, des del casal i m'avisa. a les 6 a casa, eh? Quan em fico jugant, Ah, si no un. On vaig a les 6 de casa? Vaig a casa. Recordo la patineta. Sí, no. Sabes quan som contra els No jugaràs tu. No sé, jugaràs Jo t'he dit que sí, quan de vell que intentes tu. És més, si veig que la primera part no és 10, el vol fer Ricard, no arriba directe. No, directe. No arriba. Carrer o algo? Sí. Digo algo. Habla Valenzuela. És una pregunta. Les cheerleaders no feu cap espectacle, ara? Jo tinc 32 anys i jo Que no sortiu, les cheerleaders. escolteu, llavors aneu un cotxe. Deixem això un lloc. Sí, comenta-li a mon pare. Jo vull anar. No diu res, Però dona buscar el cotxe. jo?